Els presos polítics de Lledoners ja no podran gaudir del tercer grau. Jordi Turull, de Parets, i Raül Romeva, de Caldes, dormiran aquesta nit una altra vegada a la presó. El jutge de vigilància penitenciària ha decidit tombar el règim de semillibertat del que gaudien els líders independentistes de Lledoners des de finals de gener. El magistrat ha acceptat els arguments de la Fiscalia i ha revocat el tercer grau, de manera que des de demà dimecres ja no podran sortir del centre i tampoc podran passar els caps de setmana a casa. Sí que podran seguir acollint-se als diferents permisos als quals tenen dret per haver complert una quarta part de la condemna.